Aquestes dues criatures encantadores, es porten 7 anys i el producte de les seves edats en fa 44, que és l'edat que tindrà el seu pare d'aquí a 7 anys. Quants anys té el germà gran? Fes pause, prova de resoldre'l, i si no te'n surts, doncs no t'amoïnis, perquè aquí jo t'ho explico. Intro i comencem. Aquest problema li fa especial il·lusió en el Mauricio, perquè hi surten nens, un nen i una nena. Anem a resoldre'l. Diu que es porten 7 anys. El producte de les seves edats en fa 44, és a dir, les seves edats multiplicades fan 44, i el seu pare d'aquí 7 anys també tindrà 44 anys. Quants anys té el germà gran? Anem a pams. Incògnita, quina serà? Efectivament, és la X, i la X direm que és l'edat del germà gran. Molt bé, el germà gran. Què passaria si en lloc de dir que la X és el germà gran diguéssim que la X és la nena petita? No passaria res, l'únic que després, a l'hora de posar el resultat, hauríem de tenir en compte fer el càlcul de que si es porten 7 anys, doncs ens sortiria que la X és la nena, li sumaria 7 i em donaria l'edat del nen. Si dic que la X és el nen, que és el germà gran, ja directament el valor de la X ja és el resultat del problema. En tot cas, podem fer-ho així. Però sí que podem veure que hi ha una altra dada que podem obtenir de manera molt fàcil, que és la germana, que és la nena petita. Quina edat té la germana? Home, no la sabem tampoc, però sí que sabem que si es porten 7 anys és 7 anys més petita. Si el germà té X anys menys 7 doncs són X menys 7. I aquesta és la germana petita. I ara el plantejament ja ens sembla una mica més fàcil, i és el següent. Ens diu que el producte, sabem que el producte vol dir multiplicar, oi que sí? El producte de les seves edats en fa 44. Doncs vol dir que he de multiplicar l'edat del germà gran multiplicada per l'edat de la germana petita i el resultat ha de ser 44. Com s'escriu això algebraicament? Doncs fent servir aquestes expressions que ja tenim, i són les següents. Doncs mira, l'edat del germà gran, que és X, multiplicada per l'edat de la germana, que és X menys 7, és igual a 44. Molt bé. Trec el parèntesi, no? Doncs vinga, posem aquí ja en el procés. X per X, X al quadrat. I X per menys 7, X. I això és igual a 44. Fixeu-vos en el que he fet, Per treure parèntesi, el que està fora, aquesta X, multiplica aquí i també multiplica en el menys 7. I és el que hem anat fent. La X al quadrat és X per X i menys 7 per X, menys 7X. Sí, Mauricio? Anem bé? Sí? Mauricio està aquí, està superpendent. Aquest se'l sap segur, aquest problema. Continuem resolent-lo. X al quadrat menys 7X, i aquest 44 que està sumant el passo a l'altra banda de l'igual, restant menys 44 és igual a 0. Per què he fet això? Perquè ara tinc una equació de segon grau amb una forma concreta, que és la forma general, que és la de ax al quadrat més bx més c igual a 0, i a partir d'aquesta forma, aplicant aquesta fórmula, que segur que ja et saps, i si no, te l'aprens, i si no, ja ho saps, te la tatues, tatuatge bonic, amb aquesta fórmula podem resoldre aquesta equació. Anem a fer-ho. El valor, el coeficient de la x al quadrat és 1, el coeficient de la x, és a dir, el valor de b, és menys 7, i el valor de c és menys 44. Doncs vinga, x és igual a menys b, vol dir que el menys 7 l'he de canviar de signe, en negatiu, per tant, més 7. El menys 7, menys 7 és més 7. Més, arrel quadrada, no fer la llargueta,
de b al quadrat menys 7 per menys 7, 49 en positiu, menys 4 per a, que és 1, per c, que és menys 44. I apa, he tornat a cada cura aquí i ja està, ho arreglo. I tot plegat dividit de 2. Anem a continuar amb els càlculs. X és igual a 7 més menys l'arrel quadrada de 49 i ara menys 4 per 1, menys 4. Menys 4 per menys 44, menys per menys és més. I 44 per 4 són 176. Dividit de 2. Continuem. X és igual a... Ja veieu que això és ja pura mecànica, 7 més menys. Aquí l'únic que s'ha de fer és anar en compte de no cometre errades tontes. La resta, doncs una mica la calculadora ens ho fa, oi que sí? 49 més 176 són 225. Dividit de 2. I la x és igual a 7 més menys l'arrel quadrada de 225 són 15 dividit de 2. I això ens donarà dos resultats. Anem a veure quins són. En primer lloc, x igual a 7 més 15 dividit de 2. I l'altre serà que x és igual a 7 menys 15 dividit de 2. Una vegada heu preguntat, i per què dues vegades? Per què aquest més menys tota l'estona? Home, doncs perquè el valor de l'arrel quadrada, el resultat de l'arrel quadrada pot ser un número positiu o un número negatiu. I és que més 15 per més 15 dona 225, però menys 15 per menys 15, com que menys per menys és més, també dona 225, i per tant els dos valors són vàlids, i hem de jugar amb tots dos. Anem a calcular això. 7 més 15, 22, dividit de 2, 11. 7 menys 15, menys 8. Menys 8 dividit de 2, menys 4. Ja tenim la resposta al problema, o no? No, no la tenim. Tenim dos resultats d'aquesta equació de segon grau que hem plantejat, però els dos resultats de l'equació no tenen per què ser els dos resultats del problema. En aquest cas, per començar, si ens diu quants anys té el germà gran o té 11 anys o en té menys 4. No pot ser que tingui dues edats diferents alhora. Per tant, només un dels dos podria ser vàlid. El que passa és que també podem veure que un nen no pot tenir menys 4 anys. I per tant, encara que els dos resultats siguin resultats correctes de l'equació, aquest no és un resultat correcte del problema. I ara ja podem escriure el resultat, la resposta en aquest problema. Ens pregunta, quants anys té el germà gran? La resposta és, el germà gran, no tinguem mandra a l'hora d'escriure, el germà gran, això és molt elegant escriure-ho així, té 11 anys. Molt bé. Fixeu-vos quina diferència hi ha entre escriure això o posar només 11 com a resposta, sense les unitats que són els anys i sense explicar-ho una mica. Molt bé. El germà gran té 11 anys. Anem a comprovar si es compleix. És el germà gran, en té 11, li resto 7, vol dir que aquesta nena representa que en té 4, i em diu que el producte de les seves edats, 11 que té el nen multiplicat per 4 que té la nena, fan 44, és cert, perfecte, ho hem fet bé. Algú dirà, i l'edat del seu pare que tindrà d'aquí 7 anys? Doncs mira, aquestes dades no tenien res a veure amb el problema, simplement estan aquí, però no ens serveixen. Heu vist que només amb considerant el germà gran i a la germana ja tenim el resultat del germà gran. Molt bé, espero que t'hagi agradat, espero que comparteixis aquest vídeo amb tothom, i si ho has entès, doncs fantàstic, subscriu-te, comenta-ho i ens n'alegrarem tots. Vinga, fins aviat. Adeu.